Començo, eh? Bueno, nosaltres, la Bea i jo, som gestores de recursos i hem vingut a presentar un dels productes que han sortit aquesta edició de la COP, que és el manual de benvinguda. El manual de benvinguda ve una mica, està pensat per les entitats i està pensat per ser una eina especialment per les gestores de recursos quan anem a presentar el programa i ens anem a presentar les entitats que comencen la col·laboració. Llavors, aquesta edició hem parlat molt de com potenciar la nostra imatge, una miqueta temes de màrqueting, de com ens donem a conèixer les entitats, de com ens visualitzem, i creiem que era important que hi hagués aquesta eina perquè les entitats tinguessin més informació, s'entengués més una miqueta el que fem i poguessin consultar aquesta informació quan els hi fes falta. Vale? Llavors, un altre dels motius pels quals s'ha fet, que ara explicarem una miqueta què conté, és el fet d'unificar criteris. No? Totes les gestores, sí que és veritat que treballem d'una manera molt similar, vam veure que fèiem bàsicament el mateix, però bueno, vam començar a mirar documentació i tot, i una doncs, entregava una cosa, l'altra una altra, i bàsicament el mateix, però es va voler unificar una miqueta per tenir un criteri comú entre totes. Llavors, aquest manual conté tota aquesta documentació i alhora doncs, informació sobre tots els temes que poden interessar les entitats a l'hora de col·laborar amb nosaltres. Ara veurem una miqueta l'índex per veure què conté exactament. En principi hi ha una primera part, que és una introducció de la Teresa Claveguera, que fa una miqueta doncs, de benvinguda a les entitats que comencen a col·laborar amb nosaltres per primer cop. Després hi ha una explicació del que serien les mesures penals alternatives, que s'entengui en què consisteixen. I després també parla doncs, del programa en si de treballs en benefici de la comunitat, explicant doncs, temes més bàsics de quantes hores, en què consisteix, quines tasques es poden fer, una mica tots aquests temes que expliquem nosaltres quan anem allà, però que queden recollits per escrit. En el protocol ja hi havia informació d'aquest tipus, però potser moltes coses no estaven recollides. I llavors és una mica el que s'ha volgut. Ara la Bea explicarà una mica quina documentació també inclou el manual. Bueno, bon dia a tothom. La documentació doncs, bueno, ja la coneixeu tots molt bé, és la documentació que signa la persona que ha de complir en el dia de l'entitat, doncs, bueno, compromís, valoratiu, registre d'assistència i calendaris. Després també incluirà el protocol on s'explica quines són les actuacions de cadascuna de les parts implicades en aquest procés i també en cas d'accidents durant el compliment d'aquesta mesura judicial quina seria l'actuació que hauria de portar a terme l'entitat. Després també ja entregaríem un catàleg d'activitats una mica per orientar per si no té l'entitat gaire clar quina activitat pot fer aquesta persona, doncs bueno, donar-los una mica d'idees. I la documentació també és relativa a la persona que està complint. Aquests són els documents que signen en el moment de l'entrevista, com són les normes, la declaració jurada, que només s'entregaria en cas de que aquesta persona estigués en una entitat on hi ha influència de menors. També s'entregaria el tríptic de riscos i la documentació relativa a aquest document de riscos. Després també comentaus que el manual està especificat les dades a les seus dels equips, amb la cobertura que es dona, les seus judicials i les seus centrals de cadascun dels equips. I després una cosa novedosa que hi ha en aquest manual serien les preguntes freqüents. Val? Llavors, les preguntes freqüents van això, relacionades doncs, bueno, amb les incidències que hi ha en l'execució de la mesura, relacionades amb els riscos laborals, amb la gestió de la documentació i altres preguntes freqüents que s'han anat pensant. Aquestes preguntes han sortit de la COP, s'han parlat i s'han avaluat les preguntes que més realitzen les entitats i, bueno, i s'han plasmat d'aquesta manera. Llavors això s'ha consultat a tots els equips perquè ens fessin aquest retorn i les hem plasmat aquí. Val? I, bueno. Va, llavors l'última coseta que també anirà inclosa, que és una miqueta més nou, és el tema de que a partir de, bueno, ara quan haguem fet una sèrie de gestions, hi haurà la pàgina web de Justícia com un llistat de totes les entitats que estan col·laborant activament en el programa. Llavors, per tal que aquesta llista doncs, pugui ser factible, caldrà que totes les entitats signin un document que ens autoritzin a que pugui aparèixer el seu nom a la web. Després, aquest document que ens autoritzi també anirà inclòs, un cop ja disposem d'ell, que
penso que ja el vam rebre, doncs també anirà inclòs dintre el manual de benvinguda, perquè serà un dels documents que quan vagis a veure una entitat nova doncs hauran de signar per donar-nos aquesta autorització. Llavors aquest llistat serà actiu, evidentment no el deixarem allà penjat i ja no ens el mirarem més, sinó que cada X temps anirem actualitzant per tal que sempre constin les entitats que estan en aquell moment col·laborant, i les que deixen de col·laborar per diferents motius doncs les traurem. Per tant, sempre estarà actualitzat. I en principi, aquesta és la idea del manual.